Hola, què tal? Estem fent proves perquè avui sembla que hi ha problemes amb l'Instagram i amb les xarxes en general. Provarem a veure si podem connectar. Només recordar-vos que aquest mes de setembre estem celebrant la campanya Time to Move de la xarxa Eurodesk i hem preparat tres directes per difondre programes de mobilitat per joves. Llavors, avui parlarem amb en Joan Marçal, un jove de Sant Ferriol, que aquest estiu ha estat participant en un camp de treball a França. Demà tindrem a la Frida Kruk, a la mateixa hora, una jove que ha estat acabant el seu projecte de cos d'europeu de solidaritat a Bulgària durant un any. I dijous tindrem a l'Esther Moreno, una jove de la Vall de Bianya, que ha marxat a treballar amb la xarxa Eures, amb una llar d'infants a Alemanya. Llavors intentarem... Estem tenint alguns problemes tècnics. Anem a provar a veure si podem convidar en Joan perquè entri en aquest directe i ens pugui explicar la seva experiència. Que me'l deixa convidar. Vale. Ara em sembla que sí que tenim en Joan. Hola, Hola, què tal? com tornem Hola, què a tal? estar? Com anem? Hola. Abans teníem problemes tècnics i no podíem parlar. Sí, No sé si pots passar una mica el sí. tu, perquè me sento a mi. Vale, sí. Et sents ara? Aviam, Sí. me sento com Me sento duplicada, com però no sé si és duplicada, però no sé si és No sé si és que no me sé tens si en és dos llocs o no, si me tens en el mòbil i... Me sento com repetida. Dic una cosa i me sento molt rato repetida. Bueno, no et Doncs preocupis, bé. cap problema, Joan. Jo et sento bé. No sé si els del directe et senten bé. Si algú pot Alguns pots enviar... posar aquí en el xat, si ens sentiu bé, seria genial. Sí. És que jo em sento com És que jo em repetida, sento però no com sé si és repetida, només però no sóc sé si jo és només sóc jo o se sent o així se sent repetit. així repetit. Bueno, Bueno, Joan, bueno, bueno, doncs Joan, que hem aquí. tingut alguns problemes tècnics a l'inici. Tornar a fer una mica de Sí. presentació. Durant aquest mes d'octubre Sí. estem fent la campanya del Time to Move de la xarxa UD i tornem a fer una I tornem transmissió a fer de una 3 transmissió dies, de 3 3 dies, directes. 3 directes. Llavors es tracta de Llavors que es cada tracta dia de que parlarem cada amb dia un jove que parlarem està amb fent un un jove que programa de està fent mobilitat una mobilitat internacional internacional per per explicar-nos explicar-nos la seva per explicar-nos la experiència. seva experiència. Llavors avui parlarem Llavors amb en avui Joan parlarem amb Marçal, en que Joan té Marçal, 18 anys, que és té un jove 18 de anys, Sant és un jove Ferriol, de i Sant aquest Ferriol, estiu ha i aquest participat estiu en ha un camp de participat en treball un camp a de treball França. a França. Demà tindrem a la Frida Kruk, que és una jove Que és d'Olot, una jove que està d'Olot, que està participant en un cos participant en europeu un de cos europeu solidaritat de a Bulgària solidaritat a durant un any. Bulgària durant un any. I dijous I tindrem a dijous l'Esther tindrem a Moreno, l'Esther que és una Moreno, jove de que la és Vall una de jove de Bianya, la que Vall de Bianya, ha que marxat amb la xarxa ha marxat Eures amb amb un un contracte contracte laboral laboral a a Alemanya Alemanya per per treballar treballar amb amb una una llar llar d'infants. d'infants. I així, I bueno, així, només bueno, recordar-vos només que durant recordar-vos els directes podeu que llançar durant els directes preguntes hi ha per al preguntes xat per i al les xat anirem i les recollint anirem recollint i al final i al final podrem podrem fer-li les preguntes fer-li amb les el preguntes convidat amb del el... dia. I llavors recordar-vos que nosaltres pertanyem a la xarxa Eurodesk, som un punt d'informació de mobilitat internacional per joves i, per tant, si després de sentir els directes us han vingut ganes de tenir experiències de mobilitat, podeu contactar amb nosaltres a través de les xarxes o podeu venir-nos a visitar des de l'Ideal a qualsevol espai jove de la comarca o inclús aquí al Consell Comarcal i us atendrem i us explicarem les opcions que podeu tenir a l'hora de marxar o de fer programes internacionals. Vale? Per tant, això, sense més, comencem, Joan, si et vols presentar una mica. Bueno, sí, doncs jo sóc en Joan Marçal, sóc de Sant Ferriol i aquest estiu bueno, vaig tenir com la idea i les ganes de voler anar, entre cometes, a explorar un lloc nou. La meva intenció inicial haig de reconèixer que era, bueno, aprendre no, però familiaritzar-me amb el francès. Per això vaig anar a un camp de treball a França. I, bueno, poder, ja us explicaré més endavant que poder aquest objectiu no el vaig assolir, però després em vaig adonar que va estar molt bé i bueno, a l'estiu vaig triar aquest camp de treball i vaig tenir molta sort d'haver-lo triat. Com et va venir la Com et idea va venir la de fer idea una de mobilitat fer una mobilitat internacional? internacional? La idea em va venir, primer de tot, em va venir perquè aquest any, de fet, estic fent d'au pair a Alemanya, que també de moment va molt bé tot. I doncs abans de fer d'aquest au pair d'un any, que era una... Bueno, era un gran canvi i era passar-te tot un any fora de casa, doncs vaig voler fer alguna activitat que també em suposés pues, començar a entendre una mica això de viatjar sol, d'anar a un lloc on te parlen una idioma diferent, també de conèixer gent nova i de poder estar en un entorn agradable. I bueno, em vaig posar en contacte amb tu, Cristina, i em vas dir-ho dels camps de treball i vaig pensar que era una bona idea.
perquè era la primera experiència que tenies a nivell internacional, no? Clar, era la primera experiència que tenia a nivell internacional, era fàcil, bueno, molt fàcil, diguem, d'obtenir ràpid i econòmic i de tot, i em va semblar que era perfecte per la primera experiència. Explica'ns una mica, què és un camp de treball internacional? Vale. Un camp de treball, bàsicament, és una estada de voluntaris, voluntaris d'arreu del món, que van fer un voluntariat en aquest camp, que pot ser en diferents àmbits. De fet, el camp pot ser de tipus cultural, patrimoni, ambiental, d'ajudar col·lectius, etc etc. I bàsicament, doncs, tu vas allà, fas aquests serveis d'ajudar durant un temps a una entitat que té relació amb una comunitat local i a canvi doncs, tu tens també com un temps lliure, menjar i lloc per dormir. El teu de quin tema era? El meu era reconstrucció. De fet, el que vaig fer jo va ser bàsicament pintar unes parets. Molt bé. Requisit per poder participar en un camp de manzanes, eh? Requisit per poder participar en un camp de treball. Quin requisit hi aniria en el teu final? En el meu, em sembla que havies de ser menor, ai, major de 16 anys. Però ja et dic, vull dir, és que és només això. O sigui, tu pots enviar la sol·licitud, si no te l'accepten és perquè ja estan plens o perquè després també hi ha una cosa que és que els camps de treball normalment intenten tenir diversitat de països. I llavors, si hi ha molta gent d'Espanya i tu vens d'Espanya, doncs et diuen, poder buscar un altre camp de treball. Però a part d'això i de que tinguis una edat normalment major o de 16, poder alguns deixen major de 14 i alguns major de 18. Però bàsicament és això, els únics requisits. Sí, bàsicament, des de la plataforma pots buscar camps de treball a partir de 14 anys, pots participar ja en camps de treball internacionals, per tant, llavors sí que cada camp té les seues condicions, diguéssim, però a partir de 14 podem trobar camps de treball. Com, explica'ns una mica sobre el teu camp de treball, quin idioma parlava, una mica què fèieu, com funcionava? Bueno, el meu camp de treball, a la descripció, ara no me'n recordo ben bé si posava francès o anglès, però sí que l'idioma principal era l'anglès, bàsicament perquè els, diguem, tots els voluntariats, la majoria no tenien coneixements de francès i si els teníem eren superbàsics i llavors ens comunicaven amb anglès i després sí que hi havia com els líders del camp, que són les persones responsables, que aquests sí que eren de França i sabien francès, però clar, com que tots els altres parlàvem anglès, pues, al final ells també ens parlaven anglès amb nosaltres i això és el que deia abans una mica que jo volia anar una mica aprendre una mica francès i per això no he aconseguit aquest objectiu, però per altra banda també, vull dir, ha estat superbé i segur que el tornaré a fer perquè després el que fèiem era pintar. El nostre camp es tractava de pintar una paret que la vam primer haver de netejar i després la vam pintar amb els diferents colors que tocaven. Quants dies van ser el camp, el teu? Uns 15 dies, 2 setmanes, bàsicament. Vale. Sí, normalment són 15 dies, 3 setmanes. I de quines nacionalitats hi havia? Quants de gènere i de quines nacionalitats hi ha? Mira, érem 9 persones voluntaris, més a 2 líders, que bueno, n'hi havia, o sigui, va haver-hi 3 líders, però 2 al principi, un se'n va anar i després va venir un altre. I llavors, de nacionalitats, hi havia mexicans, italians, alemans, ja una japonesa, espanyols i, bueno, i francès. I, bàsicament, érem aquests. I a nivell d'organització, et vas inscriure, llavors ens vas explicar una mica l'organització que he explicat i com funciona i el preu del camp de treball. L'organització és bastant simple, també. Has d'anar a una plataforma que es diu COCAT i allà busques, tenen molts de camps de treballs. Tu simplement busques el que et sembla millor per les teves circumstàncies personals i llavors has de fer un procés de sol·licitud, però que és supersimple. O sigui, jo que he hagut de fer altres processos de sol·licitud per European Solidarity Corps i altres coses, puc assegurar que, o sigui, el camp de treball és molt simple a fer la sol·licitud
I després, en aquesta pàgina web, doncs, et cobren uns 145 euros per gestions, però normalment és això, l'únic que has de pagar, 145 euros. I està molt bé. I tens tot cobert? Tens tot cobert? Bueno, sí, amb això tens cobert el menjar, l'allotjament, però després et falta, òbviament, el viatge, que és bastant, també, simple. En el meu cas, com que, bueno, és simple, depèn d'on te vagis. En el meu cas, jo he dit simple perquè vaig anar a prop de Bordeus i llavors els meus pares, bàsicament, em van portar a Perpinyà i després de Perpinyà vaig agafar un tren que ja em va portar cap a Bordeus i, bueno, vaig anar a fer en tren sol, però també és una experiència que trobo que està bé fer, perquè va sol i així jo que no havia pogut anar, doncs, anat gaire en tren així sol d'aquesta manera, va estar bé. Només per afegir-me com a advocat, és l'entitat que organitza els de treball internacionals de Catalunya i per tant és com la que n'hi ha vàries, n'hi ha altres entitats, però nosaltres sempre recomanem COCAT, precisament per això, perquè ho posen molt fàcil la gestió. La gestió. Bueno, és com molt senzill el procés i tal. Llavors això t'ho cobreixen tot i l'únic que seria l'allotjament, que quedaria en un lloc de trobada a tots els voluntaris i heu d'anar fins allà. El viatge ja l'he explicat una mica com el vas fer i fins a explicar una mica com era el teu dia a dia, què fèieu durant el dia, quines hores de lliure teníeu, Sí. quines activitats fèieu. Sí, el dia a dia fèiem, ens despertàvem normalment quan havíem de treballar cap a les 7 i a les 8 començàvem a treballar i llavors quan havíem de treballar treballàvem més o menys al matí, començàvem a les 8, fèiem una pausa pel mig i cap a la 1 acabàvem. I quan treballàvem, doncs al principi era més netejar la paret, treure com unes menes de matolls i bardisses que hi havia per allà, i després al final era pintar i tot el que pintava un color amb l'altre i tal i qual. I després a les tardes teníem lliures i llavors entre tots, el dia abans o a la mateixa tarda, decidíem què volíem fer. I coses que vam fer, doncs, vam anar bastant a la platja perquè estàvem a prop de la platja i això em va anar molt bé i em va agradar molt. Després també a vegades podies anar a visitar alguna ciutat, vam anar a visitar Bordeus, vam anar a visitar una cosa que, bueno, la Dune du Pilat, que és una duna molt gran que hi ha a la zona on estàvem. I després també hi havia estones pues, que estaves per allà al camp, quedaves en el camp, i llavors podies jugar a cartes, podies jugar amb unes pilotes que hi havia, podies jugar amb les raquetes, amb les raquetes, com una mena de tennis, ping-pong, i també vam jugar bastants de jocs. Perquè Fins on i tot, vivíeu volant? nosaltres vivíem com en una mena d'edifici que no vaig entendre molt bé què era. Era un edifici molt gran i hi havia més gent que venia a vegades. Sí, però nosaltres estàvem com al pis de sota i al pis de dalt, hi havia vegades que venia més gent i hi havia vegades que no. Però era Era un un tipus alberg edifici. o casa de colònies? Sí, era un alberg, pràcticament, us podria dir. Molt bé, molt bé. I el que et deia, doncs, que fins i tot a les nits, pues, a vegades, si tots els participants volien, podies anar pues, a la nit a un bar o a algun lloc així una mica més festiu. Molt bé. En aquest cas éreu tots majors d'edat o hi havia menors? No, no érem tots majors d'edat. Hi havia dos noies d'Alemanya que tenien... una tenia 17 i l'altra tenia 16, però en el mateix camp va fer 17. Molt bé. Vale. Alguna anècdota, alguna cosa que ens vulguis, amb què et quedes de l'experiència o què creus que ha impactat en Home, tu? sí, jo em quedo amb que, si puc, en faré un altre. Perquè, o sigui, primera, la gent que et trobes allà, poder va ser casualitat, poder no és així sempre, però jo la vaig trobar tota molt maca. Suposo que jo entenc que la gent també allà ja va, això, a conèixer gent nova, a treballar, però després a passar-s'ho bé. I això fa que es creï un ambient molt maco i que m'agradaria repetir. I després també em quedo en què, com deia, no aprens francès, però sí que, per exemple, parles tot el rato en anglès, per tant, l'anglès el tens una mica més fluid, el perfecciones una mica. I després, en el nostre camp, també, per circumstàncies del clima, doncs vam fer poder no vam treballar tant com hauríem d'haver treballat, perquè quan plovia a vegades no es podia pintar. Però, vull dir, a la platja m'ho vaig passar molt bé, quan vam sortir alguns dies a la nit també m'ho vaig passar molt bé i, de fet, encara tinc contactes.
va molt bé per conèixer cultures de tot el món, molt diferents, i que al final també la majoria pues, encara tinc contactes i poder ens tornem a veure. I els líders I feien els com líders funció feien de com funció de monitoratge o us deixaven bastant de monitoratge. llibertat o com anava? Sí, els líders, hi havia molta llibertat. Tu podies, mentre treballessis quan tocava i poguessis fer-ho, ho podies fer. Ara bé, clar, si havies d'agafar el cotxe, doncs el cotxe ja només el podien agafar quan els líders. Per tant, si havies de fer una activitat que necessitava el cotxe, els havies de demanar als líders, havíeu de ser més d'un, havíeu de concretar alguns paràmetres, però normalment també, si tots ja estaven d'acord, es podia. I llavors, els líders gestionaven una mica els diners que hi havia per cada dia, pel menjar, gestionaven una mica la feina que s'havia de fer i quan es treballaria, quan no, si ara plou, què fem, tal i qual. Però sí, també molt bé, érem pràcticament com una persona més, un voluntariat més, amb qui podies tenir un molt bon rotllo i molt bon passar molt bon rato. El menjar us el feien El vosaltres menjar us el o us feien el vosaltres donaven? o us el donaven? Sí, mira, per organitzar-nos ens organitzàvem en quatre grups i llavors el que es feia és que hi havia aquests quatre grups que cada dia li tocava una tasca diferent. Hi havia la tasca de cuinar el menjar, hi havia la tasca de netejar, netejar els lavabos, netejar la cuina, netejar els plats i cada dia un grup feia una tasca diferent. Eren grups de dues o tres persones, més o menys. Molt bé. Molt bé. Doncs ja per acabar, Doncs què ja li per diries acabar, a un jove que s'estigui plantejant apuntar-se a un camp de treball o quin consell li donaries? jo li diré que s'apuntés perquè, de fet, segurament jo, si puc, ho tornaré a fer. Perquè, vull dir, allà trobes gent que és molt maca, que igual que tu van a conèixer noves persones, a conèixer noves cultures i a passar-s'ho bé. I llavors, tu, quan fas aquest voluntariat, o sigui, jo només vaig tenir bones experiències. Perquè allà tu passes bé, coneixes gent nova de diferents llocs, però tots molt macos, amb els que encara tinc contacte i que poder fins i tot quedo amb alguns a Alemanya, perquè hi ha una noia que és d'Alemanya i ara estic a Alemanya. I pues, em va semblar molt bé. És una experiència que és molt barata, és molt pràctica, depèn d'on te vagis, poder és menys pràctica i menys barata també, però està molt bé. Molt bé, Joan. Molt bé, Joan. Doncs moltíssimes Doncs gràcies per moltíssimes explicar-nos gràcies la teva per explicar-nos la teva experiència. De fet, experiència. sabem que De fet, aquesta sabem experiència que ha sigut aquesta un experiència ha sigut trampolí un trampolí perquè tinguis la perquè següent tinguis la experiència, que ara següent mateix ja experiència, ho has que ara dit que mateix estàs ja ho fent has dit que d'òpera a estàs fent Alemanya. d'òpera a Alemanya. Per Sí. tant, bueno, Per acaba tant, de gaudir bueno, de acaba de gaudir l'experiència a de Alemanya l'experiència i alemanya contactarem amb i tu perquè ens contactarem amb tu l'expliquis perquè ens també en algun l'expliquis també en moment, algun vale? moment. Vale? Moltíssimes gràcies Moltíssimes i a la gràcies resta, i a doncs, la resta, doncs, recordar-vos que gràcies demà a tu. connectarem amb la Connectarem amb Frida la per Frida explicar la per seva explicar la experiència que seva està a experiència Bulgària que fent està el a cos Bulgària europeu fent el cos solidari. europeu solidari. I dijous connectarem Dijous amb la connectarem Esther amb Moreno, la de Esther Bianya, que Moreno, està de a Bianya, que està Alemanya a treballant Alemanya en en una llar una llar d'infants. d'infants. Per tant, moltes Per gràcies tant, a tots moltes gràcies a tots i ens veiem i demà, ens no? Que veiem veiem demà, demà. no? Com directe. Merci, Joan i Merci a Carles, tu. Joan. Adéu. Que vagi bé. Adéu a tothom. Adéu.